¿Tiene sabor el agua? No. ¿Tiene sonido el agua? Sí. ¿Tiene olor el agua? Si tocamos el agua, ¿puede estar caliente o fría? Sí. Té sabor l'aigua? Té sobre té olor l'aigua? I si toques l'aigua pot estar calenta o Bellesa sembla que no té mai fi. S'escurcen els verbs i creixen els adjectius. Declares una guerra amb tots els teus efectius. Contra el temps, la impaciència, matem monstres cada nit. Aigua, ets irrefrenable, que t'escapes d'entre els meus dits. Aigua, ets irrefrenable, que t'escapes d'entre els meus dits. No hi ha pantà que et pugui contenir, no hi ha cap mestre que sàpiga què dir. Aigua ets, que t'escapes d'entre els meus dits. No hi ha pantà que et pugui contenir, que et pugui contenir. Aigua ets irrefrenable, que t'escapes d'entre els meus dits. Aigua ets irrefrenable, que t'escapes d'entre els meus dits. No hi ha pantà que et pugui contenir, no hi ha cap mestre que sàpiga què dir. Aigua ets, que t'escapes d'entre els meus dits. No hi